Xai, aquest estiu vols dinar un kebab saludable, alt en proteïnes i damunt apte per a gent vegetariana? Per què? Això que veus aquí és tofu? Pues va, que t'explico com se fa. Pues el tofu, per a quedar finet com la carn de kebab, l'has d'anar pelant com en pelador de pataques. És una miqueta laboriós, però veuràs que així després, com t'ensenyaré el forn, queda supercruixent. Vale, i ara quan està tot talladet, després de la feina que han fet, mos queda tirar espècies. N'he tirat un munt, per no fer-ho llarg, te ho poso a la descripció i n'hi ha una que et fliparà, que no te l'esperaves. També poso a la descripció com vaig fer la salsa de iogurt, vale? Per no fer tan llarg el vídeo. Però ara el que hem de fer és posar-ho al forn en el truquet que et vaig ensenyar, perquè quede cruixent del mode del ventilador. També pots fer un air fryer si en tens. Ho poso al forn i quan hagi acabat t'ensenyo com ha quedat. Com ara estirem esperant com queda, me seguixes, t'ensenyo el resultat. Va, i 10 minutets a 200 graus, mira com ha quedat. I aquí ja tenim fet, damunt queda així superfrigidet, superduret, ja tenim fet. Au, a xalant el kebab.